ple municipal a facultar al senyor alcalde a contratar un crèdit de 2.169.000 euros per a pagar les factures que es deuen de l'any passat i que no tenim diners per a pagar-les. El senyor ministre d'Hisenda, el senyor Montoro, ens obligà a tots els ajuntaments que tenien factures de més de 3 mesos sense abonar a enviar una relació de factures. A data 31 del 12 del 2011, d'un total de 4.300.000 euros que deguem als acreedors pendents de pagaments, d'aquest total s'envia una primera relació de factures per un total de 1.800.000 euros junt a un pla d'ajust. Aquesta xifra ha anat en augment fins a arribar als 2.169.000, quantitat que pretenen pagar contratant un préstec, quantitat que representa més del 10% de recursos ordinaris i per la qual cosa els obliga a portar-lo avui a este ple. I què sabem de les característiques del crèdit? Què sabem de les condicions? Quines conseqüències tindrà per al poble de Llíria? Doncs tenim una cabassa de dubtes, per supost que sí. Confiem en que no hi haurà comissió d'apertura, ni de cancel·lació parcial, ni de cancel·lació total, perquè ja seria el colmo. Confiem en això, però també és molt confiar en la gent del PP. El que sí que sabem és que el préstec, segons l'ordre ministerial, té 2 anys de carència. I tant, si és un 5 com si és un 7, si és un 5, ficamos ja en la part més positiva del tema, anem a pagar d'interessos 683.000 euros. 100.000 només dels 2 anys de carència. 100.000, que són 10 milions de pessetes. És que això és una barbaritat. A més de que aquests 2 anys de carència anem a estar pagant els 2 primers anys només interessos, però un poquet. I després el que vingui darrere ja amortitzarà. Això és un marrón hipotecar aquest ajuntament pels que venen darrere. Això es diu això. Passar la pilota als que vinguen darrere. I què més vol dir això? Què més vol dir empenyar-nos? Doncs significa que a partir d'ara devíem 9 milions als bancs i ja no devem 9 milions, devem 11.200.000 euros. I també en aquest punt hi ha que deixar clar que el Banc Central Europeu deixa el preu dels diners, com hem dit en reiterades ocasions, a l'1%. I nosaltres considerem que no és de rebut que això estiga discutint-se en els ajuntaments, quan en la comissió delegada de govern, des del govern, s'haurà tingut que pactar un preu més digne per als pobles. Clar que sí. No estaríem parlant d'estos interessos tan abusius. Estaríem parlant dels interessos com nosaltres proposàrem així el ple passat, que des del consistori, com ara resulta que en el PP també estan a l'estat espanyol, ja no els interessa reclamar. Però des d'ací tenien que haver tret tots perquè ens interessa al poble de Llíria haver demanat a l'estat de la nació que l'interès fora de l'1% més un cost raonable, un 0,25. Es demanarà una moció, presentarem una moció i no la recolzareu. Això no és defendre els interessos dels llirians i llirianes, no és interessos. I és que el mal ja està fet, i això també ho dic jo en la comissió, és que el mal ja l'heu fet. És que heu malgastat en temps de crisi, 2009, 2010, 2011, en despeses innecessàries, sense reflexionar, publicitats, propagandes, festes, partides que se pressupostaven en un preu i no tenien mai prou. Tenien que implementar sempre els diners, totes les partides. A meitat d'any ja no teníem en plena crisi prou diners per a gastar-nos, tenien que ficar-li més diners. I també en temps de crisi és intolerable que han tingut que mantindre a 4 lliberals polítics i a 4 càrrecs de confiança. I que, a més, al senyor alcalde, que el tenim jubilat, a part d'això, li estem proporcionant un xòfer i un cotxe. Jo ja sé que no vols escoltar-ho, que ja m'ho diu tots els plenos, però jo estic així per recordar-ho. I, a més, l'equip de govern, que ho torno a dir, és responsable i còmpliç d'haver tapat tots els deutes any rere any que la Generalitat ens deixava de pagar. Perquè això no es menja, no ens pagaven un duro i pareixia que no passava res. Així vostès anaven pagant, perquè clar, com són dels meus, doncs ja està, no? Doncs no. Això és un incompliment també que han fet vostès. L'incompliment que vostè ha acostumbrat el Partit Popular al País Valencià. Gastar i després no pagar un ballet. Que ens heu portat a la ruïna.
i ara voleu que ho paguen els llirians. Ara anem a demanar un préstec de 2 milions i pico i qui té que pagar? És la gent del poble, no? Doncs va ser que no, perquè ells han pagat els seus impostos. Clar que sí, ells han pagat i presentarem en la moció demanar-li el ple conjuntament a la Generalitat Valenciana que mos pague el que mos deu i vostès no ho aprovaren i vostès no foren capaços d'aprovar-ho perquè són seus. Perquè si haver d'estar governant els altres sí que haver de que sí. Sí que haver de que sí, però com no. Perquè quan estan governant els meus no anem a demanar que mos paguen. I això no pot ser. Així se va demanar en un ple que li exigirem a la Generalitat que mos paguen el que mos deuen i tampoc foren capaços d'aprovar-ho. I això és una irresponsabilitat. Doncs jo és que pense que el senyor Escobedo vol per damunt de tot fer-me a mi un poc més burra de lo que jo me considere. No me considere tan... A veure, una liquidació del pressupost del 2011 és una foto en un dia, el dia 31 de l'11, de lo que se deu, ixe dia, de tot l'any, ixe dia. Si després, 2 mesos després, paguen factures, me pareix molt bé, però el pressupost se fa d'ixe dia, a 31 del 12. No se fa a 3 de febrer, a 31 del 12. I el 31 del 12 tenim acreedores pendientes de pago en fin de ejercicio 4.375.882. Exactament. De los cuales, si vol, li desglose les 3 partides, que tampoc són moltes. Gastos presupuestados corrientes, 2.864.786. Gastos presupuestos cerrados, 679.022. Operaciones no presupuestarias, 832.072. ¿Vale? Y la suma d'aquestes 3 partides són els diners que devem als acreedors. Això ho pregunto jo. Antes de dir-ho així. I això ho diu un pressupost. No me ho invente jo. Està clar? A veure. Segon, és que el subconscient l'ha traicionat, senyor. El subconscient l'ha traicionat. I és que ha fet una foto clavaeta, als desatats que governeu en la Generalitat. Els senyors, tota la gent que ha estat governant-nos i malbaratant en la Generalitat Valenciana. Tots aquests adjectius, ara després es repassa i se'ls aplica. Però clavaet. I és que si tant confia en que mos va pagar la Generalitat i que així d'ací 4 dies mos van a pagar, per què no fan l'operació 4 anys? Per què? I així una vegada mos paguen, nosaltres paguem l'operació i no necessitem empenyar-nos a 10 anys. Si ho fan és perquè vostès no tenen ningú convenciment de que van a cobrar. Perquè si tan confiat està, que vostè així ha dit que jo confie que els míos me van a pagar, doncs ho té facilet. I és que no ho tindrà tan clar, perquè és que en el PP no confien ni vostès. No confien ni vostès. I així el dictamen que ens han portat, que així no se sap res, i que anem a donar quasi una autorització al senyor alcalde a fer un crèdit de 2.100.000 no sé quants mil euros, que ja m'he descomptat, en els ulls tancats, confiant en la bona gestió del PP, que no, mira, dona la casualitat que no confien, que no poden confiar, perquè ens han demostrat que no són bons gestors, i per això no podem recolzar aquest dictamen, perquè no hem vist per part tampoc de l'equip de govern ninguna intenció de defensar els interessos dels llirians i les llirianes, ninguna. Demanàrem que presentar des d'este ple municipal a l'estat espanyol per poder demanar un interès més just i més conseqüent en la realitat social dels llirians i llirianes, que en temps de crisi no se poden estar demanant els preus dels diners a aquesta quantitat, no se pot. I vostès no ho recolzaren. Exigirem en este ple anar tots a una per a demanar-li a la gent de la Generalitat que paguen el que ens deuen i no ens afonen més, i no ho recolzaren. I ninguna d'aquestes
qüestions han estat recolzades per el Partit Popular de Llíria, que navega sol en un fum de deutes.